Derrota per 1-0 de la Unió Esportiva Olot al Martínez Valero en el partit d'anada de l'eliminatòria de campions per pujar a segona divisió B. Un partit que va estar marcat per l'expulsió de Roger al minut 42 i que va aprofitar l'Elx il·licità per endur-se un valiós resultat a Olot. Els homes de Julio Bañuelos van saltar la gespa davant l'atenta mirada de 6.000 espectadors i van tenir la possessió de pilota en els primers compassos de partit. La primera arribada a l'àrea va ser de l'Elx amb una tímida rematada de cap de Carlos. La resposta de l'Olot va ser immediata amb una gran cavalcada de Carlos i un xut posterior que va refusar la defensa local. Els olotins continuaven dominant amb bones combinacions en el mig camp, com en aquesta ocasió, que Carlos no hi arriba per molt poc. L'ocasió més clara de l'Olot en la primera meitat va arribar de les botes d'Enric Vallès, que va estavellar la pilota al pal després d'una assistència del davanter Carlos. Aquesta acció va activar l'Elx il·licità i Carlos va estar a punt d'inaugurar el marcador amb un xut des de dintre de l'àrea que Freixa va salvar sota la línia de gol. A la sortida del córner, bona rematada de cap de Nacho que va obligar a lluir el porter olotí. Novament a la sortida d'un córner, una altra rematada de cap, en aquest cas de Charlie, i gran aturada d'Òscar. Al minut 42, el partit va agafar una nova dimensió després que l'àrbitre assenyalés penal i expulsió de Roger per una entrada de Carlos. Gerai no va fallar des dels 11 metres i va ser encarregat d'avançar l'Elx en el marcador. A la represa, la figura d'Òscar Fornés continuava sostenint el conjunt olotí amb les seves aturades. Primer, rebutjant un xut de Gabri i després traient una mà miraculosa a un rebuig en pròpia porteria de Penya. Tot i que l'Olot jugava amb un home menys, els de Julio Bañuelos van disposar d'ocasions per empatar el partit. Freixa amb un centre-xut que la defensa valenciana va treure. Al 82, pilota llarga per Carlos, que va rebre d'esquenes i el seu xut ajustat el va aturar José Carlos. Els olotins van reclamar mans dintre de l'àrea, però l'àrbitre no va considerar penal. L'última ocasió del partit la va tenir un altre cop Carlos, però va enviar la pilota per sobre de la porteria defensada per José Carlos. Així doncs, resultat perillós per un Olot que haurà de remuntar diumenge vinent per aconseguir el tan desitjat ascens a segona B. Pues un típico partido de playoff, ¿no? Yo creo que dos muy buenos equipos y bueno, la verdad es que está muy intenso. Ha sido un partido, creo que para el espectador y para todo el mundo muy entretenido, muy equilibrado y que bueno, es que muy bien al 100% que nos ha marcado el partido y a partir de ahí considero que el partido ha estado equilibrado y Este és un partit de 180 minuts, hem tingut les oportunitats avui, ells també, hem perdut 1-0 i bueno, jo crec que és un resultat, no és positiu perquè mai és positiu perdre, però jo crec que la tornada està oberta i tenim possibilitats de passar. Son chavales con, bueno, ya se han visto, con muchísimo dinamismo, aquí en sus campos son muy peligrosos y nosotros yo creo que la segunda parte hemos estado prácticamente perfectos, ¿no? Yo creo que les hemos dado muy pocas opciones. Insisto, un buen equipo, incluso nosotros, pues bueno, hemos tenido alguna aproximación a lo último con bastante peligro, siendo uno menos en un campo tan grande. Entonces, yo solo puedo dar la enhorabuena a los chavales porque hoy la verdad es que han hecho un desgaste y estoy, yo creo que de los días más orgullosos del equipo. Sí, tant. Jo confio molt en l'equip, jo ja veieu com està la gent que ha vingut fins a Elx. I, vamos, jo crec que estic segur i convençut que amb l'afició i amb l'equip, sobretot la unió que hi ha entre els dos, passarem i pujarem a segona B. L'estadi municipal dels aficionats seran claus per complir aquest somni. Nois, nois, nois. Olot! Olot!